Les torres de la Cel i el Càntar perfecte. ¿Hay alguna cosa interesante al Jaume o qué? Bon Sant Jordi, igual va com estàs? Bé, doncs la feina. Moltíssimes, original. Bon dia de Sant Jordi, com estàs? El nostre el tastet, Tastin. Mirin, ara mirin l'aigua de la xera. Quina hem de veure? Fem una comparació entre la teva aigua i la meva? Vale. Et sembla bé?